Gràcies, Manel. L'edifici provisional on s'instal·larà l'arxiu del Reina de Mallorca està gairebé a punt. S'hi col·locaran unes prestatgeries on es dipositaran més de 7.500 metres lineals de documents que integren el fons arxivístic i documental de la institució. Aquest espai, situat al Parc Vit, s'utilitzarà durant uns 2 anys i mig, mentre es fan obres a l'edifici del carrer Ramon Llull. El conseller de Cultura i Educació, Bartomeu Llinàs, ha visitat avui els diferents espais de conservació on es preveu que es traslladin més de 130 peces entre pergamins, manuscrits, lligalls, carpetes. Entrarà en funcionament al febrer i oferirà els mateixos serveis per als investigadors. De l'edifici antic només se'n conservarà la façana i la resta es tirarà a terra per construir dos blocs connectats per una passarel·la. S'equiparà amb les darreres tecnologies de conservació, climatització i seguretat, a més d'ampliar-ne la capacitat d'emmagatzematge. La seguretat. Això és el que més ens preocupava. I la ubicació, ja que està en Espart Vit i davant la universitat i, a més, ben comunicat, doncs és molt millor a l'hora de fer les investigacions per part dels estudiosos que puguin venir a consultar.